La música que fiqueu al Gormandia esteu molt acertats perquè és molt bonica i anima molt al programa. Esteu molt acertats en aquesta música que fiqueu. Segons el que parlen, poseu la música. Sabeu molt bé, ho heu combinat molt bé, està molt ben combinat. No en este programa, en quasi tots, veig jo una milloria en el fons musical. A més, s'han de cantar molt per lo valencià, que és el que toca. Ja era hora. Donar-li l'enhorabona a tot el gran pensador que ha pensat per aquesta música. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia. Bon dia, Gormandia. Huís de casa ben promptet per a veure si hi ha sort i em pegue un homenatge gormand, que ahir no vaig eixir i estic fresquet. Un moment. Ací falta alguna cosa. Clar, la música. Equip de realització. Companys. Manu! Manuel, pega-li al play. La mare de... Segur que està dormint la ressaca. Res, que encara em tocarà a mi buscar músiques per tot Gormandia. A veure què em trobe al sud. Heavy? No, espantarem els iaios. Moni a provar sort al centre. I els clàssics de gasolinera? No, tampoc. A les iaies m'encomane. Oro, plata, sombra y sol. La Jurado que en glòria estiga? Da Chavo la Modernor. Home, pues això és l'únic que tenim. Sí, xacarrac, però jo encara no tinc música. Última parada cap a Castelló. Espera tindre més sort per tren, que en les estacions solen haver artistes de carrer. Ai, les cames, estic baldat de tant de viatge. Quina festa portem, Senyor, si m'ajudes aniré més per missa els diumenges, te ho promet. Escolteu, pareix que hi ha algú tocant. Ha picat una altra vegada. Sabia jo que ací a Nules anava a trobar algú que m'ajudara. Mira els que bé se ho passen. I pareix que tenen molt ritme. Bon dia, Gormandia. Xics, perdoneu este interruptus, però m'ha agradat el que toqueu. A vosaltres com vos diuen? Llàgrimes de ceba. Vos heu quedat ben amples amb el nom, Sí. Digueu-me que no vos agrada la Jurado. Tratem de recuperar la tradicional, però li afegim el que faça falta. Així avui mos ha afegit tu, que va pedir pegant voltes i així el tenim. Sí, ja l'he sentit, ja. I si fem un tracte i vosaltres es poseu música al programa i a canvi jo vos acompanye de dinar i així eixiu en Gormandia? Cap problema, nosaltres sempre volem posar-li música a la vida. Este programa ja sona bé. Parlant d'això, la panxa està afinant. Esmorzem? Tenim amics ahir, que nosaltres hem fet un poc de temps així, però tenim uns amics que estan almorzant ahir al llar musical de Nules. Que comença el programa amb banda sonora original. Digueu-me, des de quan rasqueu la guitarreta i pegueu botets? Pues Llàgrimes de ceba té mig any de vida, un anyet de vida. Encara està reflotant. Quan se feu més majoret i augmenta la devoció, no sabia passar dia sense agarrar gafarró. Bueno, Gormand, ja m'ha plegat el musical, ja podem esmorzar. El musical? Ens ve que n'hi pintat. Tercer bon dia, Gormandia. Bon dia. Com va la cosa? Ja veus, patint, com sempre. I vosaltres? Sí, som un grup de gent que estem reunits i anem a almorzar, però ja arribes tard. I teniu un bon esmorzaret amb taula i tot? Sí, allà dalt. Allà dalt? Anem, com un pet de conill. Va. Som un grup de gent que fa uns quants anys estem fent ja concerts per la Plana Baixa, sobretot. Fa uns 10 anys que estem organitzant la Plec de la Plana, perquè ens agrada molt la música en valencià, ens agrada la nostra cultura, els problemes que afecten a la comarca. Fem això, la cultura, la llengua, un poc promocionar els grups de la zona, també, el grup de música en valencià, sobretot. I als aplecs, qui vos ajunteu?
Este xic, per exemple, que és Alfonso, el Blue, que és un xic que és de Nules, fa rap en valencià. I ja em pots regalar un disc teu o m'he d'esperar a que isca al mercat? O mire per internet. Sí, jo tinc 2 discs. Bons són? Este és el primer. Se diu Misterio Bufero Millor. Flamenco i bacalao al seu iPod. Este xic toca en el grup Almorranes Garrapinyats. Al·lucinant amb el nom. Ei, tu, què fas sentat? Que no escolte dos recitavals? Alça el cul i comença a ballar, que han arribat els garrapinyats. Aplaudiment per a ell i un gin tònic per a mi. I quina és la grandesa de la música en valencià? Que no n'hi ha qui la pare. La nostra llengua és la millor del món, pues tot el món la reconeixerà. Obama parla valencià en la intimitat i... Sí, i fa paelles al jardí de la Casa Blanca els diumenges. Bon dia, xiquets. Bon dia, Gormandia. Ja en van 4. Ja ho teniu clar? Ja que estem ficats, antes d'almorzar, pues faré un truquet de màgia, perquè així aneu obrint boca pa... Màgia? Però no havíem quedat que tu feies de cambrer? No, jo per de cambrer soc mag. I ara, fartons i fartones, gormans i gormandes, amb tots vosaltres, el gran mag de Mir. Jo necessitaria que me deixares l'anell. Sí. Vale? Tu me deixaries l'anell? Jo sí. Perfecte. Jo vull que mos digues si té alguna inscripció o alguna en l'anell. Està gravat. Està gravat? Me dius Porta una data. 24 del 6 del 2011. Lo que anem a fer és ficar l'anell ahí, vale? Per a tots, perquè ho veieu bé. I anem a ficar l'os. I jo vull que, per favor, aguantes l'anell, molt bé. I jo ara el que faré serà traure una caixeta i anem a deixar l'aigua. 1, 2 i 3. No aplaudiu això, que este tio no és un mag, és un lladre. No, jo soc mag. Els mags, de diferència del lladre, el que fem és tornar les coses que mos deixen. Jo vull que obrigues el candat, per favor. Aquí és un conill? Quin és? Ui! A veure, mira. Per color podria. Comprova que n'hi ha una data. I és el meu. Quina data fica? 24 del 6 del 2011. Fort aplaudiment al gran mag de Mir. I si això, comencem a esmorzar. A esmorzar, que n'hi ha fa. Un altre truquet? Bueno, i ara... Ara sí, este també multiplica els pans. Bon negoci. Vitamina A, la babala, vitamina B, y a pasar-ho bé. Prende vitamina ens alegra la cara. Vitamina C, i això ho pagué jo. Joves, escolteu, que jo no vull ser menys que el mag i vaig a fer-vos un truquet i debades. Atents que vaig. Res en una mà, res en l'altra que em queda i avant, fotofartó. Chia Pep, Jato Borrell, Chia Pep. Guaita, este xic pareix una hostessa de l'1, 2, 3 ensenyant-nos el regal que ha portat Bigote a Roset. Bé, més que Bigote a Roset seria Bigote Socarraet, perquè a usades que la paella li ha quedat sofrimada. Este sí que és un programa internacional. Esta foto ens l'envien des d'Iran. No l'heu reconegut? Però si és el president iranià Mahmoud Ahmadinejad. I per la cara que fan, jo crec que els altres són els del comitè científic. Estes són les famoses 7 núvies per a 7 germans, però en la versió retallada. Així que si este xic vol complir, s'ha de multiplicar per 7. I, Gorman, t'ha agradat el truquet de màgia que t'ha fet? Allò de multiplicar els entrepans m'ha arribat al cor, la veritat. El teu no ha sigut molt acertat, No? Segur que el pròxim és millor. Què es deu? Bueno, així el tens. Mira, com que els xicons no van massa sobrats de cacaus, i jo al cap i a la fi sóc una estrella de la tele, això ho pague jo. Ale, queda't amb el canvi i no t'ho gastes tot. Moltes gràcies. Per l'ombra. Vinga, adéu. Salut. Ja me l'ha pegat este Gorman. Este sí que m'ha fet un bon truc de màgia. Me caguen. Paella, no? Paelleta. Enhorabona. Para el peix.
Però si voleu paelleta, paelleta. Xicons, de què va la tertúlia esta de músics? A veure què? De què fem per dinar? Claro. Paella. Estem així conversant, a veure. I de perretes com anem? A veure. Són joves estudiants. Me cago. No tinc res, jo. Jo no tinc cap pega, Jo fiqué l'aigua per la paella. Xics, amb això no comprem ni un paquet de papes. Podem cridar als amiguets de Llàgrimes de Ceba, que et toquen així un poquet en la plaça i passem la gorreta. Sí, és que quan un músic es posa a pensar... És que tu, quan tires a una persona, tu no penses en bona fe. Exacte, tu la tires en bona fe perquè siga per fer coses de bona fe. No penses en lo mal, si no, no faríem res. I després de tot, si està tocant en el puesto o a la porta del metro, no ho siga. Si en Camán va fer-se alguna copeta de vi, tampoc li anirà mal. També necessita un poquet d'alivió, que tot no té que ser tocar. Tindrà que també que remullar el garnate. Hombre, sí, home, sí. I quants eren els músics que han fet després unes carreres grandíssimes? S'han posat a tocar. Home, i s'han posat a tocar així, i així han sobreviscut i han pogut fer la carrera i acabar el que siga. Quants grans homes, si se poguera saber, amantar. Ja torna. A veure si la gent de Nules és solidària. Què has recollit? No, res. Tampoc serà per a tant. Salta el mos i deixa'm la gorreta, que no em fie. Això no m'ho dona per res. Ai, mare, ja veig que així no gasteu ni bromes. No tenim ni per a l'oli de la paella. Xics, contra la fam, enginy. Pues la senyora i jo podem fer una paella de verdures. Paella de verdures Nini. Ni tenim un duro per fer-la, ni falta que fa. Xics, fem com el govern i pensem com estalviar per a dinar. Jo puc ficar-me a casa. Així m'agrada, ministre, i serà de bades, clar. Claro. Molt bé. Més cosetes? Jo puc anar a l'hort de m'abuelo i podem collir faves i cebes. Sense que ens coste un duro. Clar que serien de bades. Perfecte, això que ens estalviem. Mireu, farem 2 grups, d'acord? Vosaltres aneu de compres i nosaltres anem a visitar el favar del teu iaio. Ale, fins ara. Perfecte. Ja l'hem agafat, vostè no és el iaio. Furtant-li faves a l'abuelo d'Aimar. Què? Furtant-les? Bueno, furtant-les tinc permís, però bueno, així no deixen censurar, eh? Ja sap, les faves furtades o donades, mai comprades. Ni, a més, ni estan fetes tan naturalment com estes. Quan caiga la nit sobre els camps, quan dorma tota la ciutat, et diré que m'encises i lluitaré contra la realitat. Encoratja molt el veure que la gent jove, almenys una part minoritària, no només va de lo que van, sinó que van una miqueta per coses que fan terra, no? Vull dir que està molt bé que recuperem la llengua com a la llengua nostra i llengua vehicular per a tot. A tu no t'han parit de cap costella, deixa d'esperar, arreplega el que has sembrat o seràs mà d'obra barata del patriarcat. Xics, moviment, que ja em veig dinant una pizza congelada. Vicent, quins tarongers més bonics que et gastes? Sí, tarongers de la varietat Clement Nules. Va, trau pit i parla'ns de la vostra taronja. Una varietat que va néixer espontàniament en un hort de la partida del Calvari de Nules i que, bueno, que ha donat molta vida al poble durant molts anys. Però arribem tard per a tastar-les, no? La temporada ve a vindre ja a finals de novembre, desembre, gener, i ja està. En gener deu d'estar tota collida. I l'origen de la taronja Clemenula? Això és llarguíssim i això
tindríem que passar així molt de temps. Tranquil, tranquil, Perla, que ja has complit per avui. Vinga, anem a pegar una volteta pel mercat. Mira, Perla, les clemenules són una varietat de les mandarines que engloba moltes classes de mandarines i de clementines i que en este moment no ne tenim en ningú puesto perquè estem fora de temporada. Ara el que hi ha és el que és la taronja, a diferència de la clementina, la taronja que és grossa. Hem de dir que la taronja ha anat evolucionant d'una manera a lo llarg del temps de que la temporada no finalitza. Pràcticament hem aconseguit ajuntar per darrere totes les varietats i segurament vindrà un moment en què s'ajuntaran perquè el mercat ho demana i la taronja és una fruita que té molta demanda. Com podreu comprovar, la taronja és la reina de les fruites. A més, és la perla del Mediterrani. Viva la taronja! Bon dia. ¿Nos quieres con una paella de verduras? ¿Judías? Sí. Así grandes, ¿vale? Sí, vale. ¿Qué más? De Castelló, Massora, xis-pum, traca-trac. Va un tren que vola l'ere, l'enfant que vola l'ere. Va un tren que vola l'ere. I per això li diuen xis-pum, traca-trac. I per això li diuen xis-pum, traca-trac. La panderola l'ere, la panderola l'ere. Jo me'n recorde que passaven pel carrer i passaven cantant. Llavors no tenien un xavo i passaven «Gente puso salvadora!» Hola! I tan contents. I ara no passa gent, que això sí que ho estranyo jo molt. Que cante. És així o no? No està la gent contenta. Com entonces, que no havia res i estaven contents. Les que havien dit que sabien fer paella. Ala, va, a veure si és de veres. Pues anem a gastar amb barxina, batxoca, xampinyó, pebreres, calabasseta i carxofa i flamenco. Ele, arsa, arriquitau. Pèsols fins també se poden dir. Ah, Jo, per exemple, la meva família diem flamencos i la seva diuen pèsols fins. ja, però com que sou amigues, això no vos separa. Claro. I ja està tot? I el colorant. El colorant i l'arròs, reina, que et deixes l'arròs, o d'açò no li poseu. L'abuela Rosita diu que per 10 persones fica 3 gots d'arròs, entonces per 20, el doble que són 6. I això en el sistema mètric decimal són... Pues quasi 2 quilos d'arròs. Quasi? Bo, que no hagi de vindre la iaia Rosita a fer la paella i prou. Amb la tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra entre els dits, seguiré. Amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir, seguiré. A mi no m'enganyes. Tu no has fet mai una paella. Mira, arrea pa callar i pega't una volteta. Caram, fent paelles no ho sé, però enviant la gent a pastar fang sí que té bona traça. Ei, xics, la barra lliure d'esta festa on està? Oferiu-me alguna cosa de beure que em teniu abandonat? Moscatell. I una cosa més, gran reserva? Jo. Espai, no caigues al celler. Aquí tinc el vi. Home, vine del terrenet. Que bo. Dus que el taste, a veure si està picant. No, que això és per fer calimocho. Vols dir? Calimocho. Com es nota que sou joves i el fetge vos ho admet tot. Ai, no vull ni mirar. Vi i refres de cola. Alta cocteleria gormanda. Ahí el temps. Xiquets, a la vostra salut. Un mel de romer. Va, ja que estic entonat, què vos sembla si anem a cantar a un forn a veure si traiem un dolcer de bades? Vos atreviu? On va, on
pastetes volem. Si no mon dones, mon anirem. Volem pastetes, pastetes volem. Si no mon dones, mon anirem. Bueno, després d'aquesta cançó jo crec que tindràs que pagar igual que tot el món. Sí. No, si és que el calimocho no és bo per a la veu. Deixa que li encante jo uno del meu repertori, que segur que li agrada. Allà vaig. Libérate, libérate, ser distinto no es delito, no lo calles, lanza el grito, ai! No res, mira, te les vaig a donar i bona neu per no sentir-vos, i així tinguem tots pau. Pau i un dolç de? Doncs vos vaig a fer unes llibertats. Llibertats, libérate, no anava jo massa desencaminat amb la cançó, no? Per fer les llibertats, el primer que tenim que preparar és una base de bescuit que està feta a base d'ous, sucre i farina per parts iguals. Se tallen unes tires i se fica damunt de la madera. I és el que serveix de suport per després ficar la clara, que seran les llibertats. Se tracta d'anar agarrant-la poquet a poquet i ficant-lo damunt de la base que hem preparat fa un momentet. Este és un pastisset, jo el conec de tota la vida, però és que mon pare ja dia el mateix que m'abuelo. I ara, per allò de que quan més sucre, més dolç, li ficarem una miqueta més de sucre. Bueno, doncs ara ja només queda que dur-lo al forn uns minutets i esperar a que se geli una miqueta la clara. Bueno, doncs així teniu el xiquet. I ben guapo que ha eixit. Me'l podem emportar ja o què? Ja vos podeu endur i que vos faig a bon profit. Una maneta, per favor. Ui, està calentet ara. Un poquet, la veritat. Gràcies. Moltes gràcies. Hasta la pròxima. Vale, adeu. I a veure si canteu millor. El remat serà de veres que sabeu cuinar. Va, em quede a veure com la feu. Clar que sí, Gormando, si t'estàs callaet, sí que te deixes estar. Yes, un altre sergent. Cebes, tomàquets, creïlles, patxoqueta i carabassa, meló d'Alger i carxofes, albergina i garrofó. Hem fet algun menjarets els altres dies. Normalment intentem col·laborar un poc tots, uns fan les ensalades, els altres fan el dinar o el sopar. Intentem ajudar un poquet tots, però normalment sempre sol eixir prou bé el menjar. No ho sé jo, si mos eixirà bona, No sé, ja veurem. Jo tinc por de que no isca bona, però mira, si no és bona tindrem que dinar una altra cosa. Bona pinta sí que em fa. A dinar! No dieu res? Boníssima. Boníssima. Està feta en amor i, per tant, està bona. Jo l'he provat i està bona. A mi preferís un poquet de car, però la veritat és que està prou bona. Els valencians, per el nostre caràcter, totes les celebracions, el més important, diguem, és el menjar, la beguda i sobretot això, la companyia, el passar moments agradables en la gent que t'estimes, en els amics, en la família. I bàsicament això, que tot ho celebrem, doncs això, al voltant de la taula, menjant, bevent. Si la música calma les feres, el dinar calma els músics. Si és que estan per a fer-los una foto.
Esta colla sí que sap posar-li música a la vida. Ei, la cara al vent. Ai, ha estat un dia redó. La paella ha eixit boníssima i damunt m'emporta un cabàs de música valenciana, però literal, ara que jo sabré com traure-li profit. Corre lliure pel poble, la fera feroce. Mentre sonen les cançons cada nit. I en cada concert Teresa rep homenatge i ens fa recuperar l'esperit. Sí, estem actualitzats. El que passa és que no retenim, no podem dir com vosaltres, que sou jóvens, mira, fulano, la banda del Chupi Rubi, i tu vas roba, i la... Això no ho sabem, no mos reté, la memòria. Qui és el que està tocant o quina és la música que t'agrada. Però només sentir-la i ens és aquella. Sí que sabem, estem actualitzats, però no tenim ja aquesta memòria i aquest don de la joventut ja no el tenim. I fem el que podem, però estem dins de l'actualitat, sí. No mos ve res de nou, ja, en esta edat. I a veure si canteu millor.